cursos han estat intensos i que heu pogut aprofitar, com s'ha vist, el gran nivell també dels docents que s'hi han impartit. I voldria també, igual que donar-se gràcies als alumnes, donar-se gràcies als professors que s'han implicat en aquest projecte i a tots aquells que han participat en preparar i coordinar no només les classes, sinó tot el procediment operatiu. Vos vull donar de veres gràcies per la vostra entrega, per la vostra dedicació, perquè en moltes ocasions són moltes també les persones que no veuen, però que sabem que hi són. Una estructura organitzativa no només està representada per les persones que avui estem aquí, que han pujat a l'estrat i que vosaltres ens acompanyeu, però són moltes, i jo tinc constància d'això, les que no se volen, però les que hi són. I aquesta mateixa setmana hem pogut conèixer precisament relacionada a la formació que avui impartim i el més important del futur que això implica, hem pogut conèixer les darreres dades d'ocupació de les nostres illes. Balears és l'única comunitat autònoma a tot Espanya que ja du de 8 mesos consecutius baixant la xifra d'atur i que ja du 12 mesos, és a dir, un any generant ocupació neta. Això no només és important, sinó que és de valorar és que som l'única comunitat autònoma a tot Espanya que se produeix. Aquestes xifres, òbviament, són positives, però no ens podem quedar simplement amb el positivisme dels números, perquè sabem i som conscients que són moltes les persones encara que a les nostres illes necessiten i han de trobar feina. Per això hem de dir que no són suficients. Hem de continuar millorant i ens hem d'esforçar perquè la xifra actual d'atur baixi encara molt més. I estic segur que això no serà possible sense iniciatives com aquestes. Projectes públic o privats, com el conveni de col·laboració per a la realització dels cursos, que són un exemple d'una bona feina feta. Oferim informació com la que heu rebut a vosaltres avui, contribuïm a formar professionals qualificats i, per tant, amb més possibilitats d'incorporar-se en el mercat laboral. També s'ha dit anteriorment que cada vegada hi ha empreses i representants d'hotelers i de sector turístic que demanen cada vegada una millor i major formació. I nosaltres el que hem de fer, en aquest cas, amb altres com a protagonistes, com repetir d'aquests actes, hem de fer possible que la qualificació sigui la base de l'èxit no només d'una professió, sinó també d'un sector. Els coneixements que avui demostrau i que s'han après, Balears aporta també el segell de la qualitat que la nostra indústria turística precisa. I precisament, si nosaltres volem ser referent no només nacional, sinó internacional en l'àmbit turístic, la qualitat és un factor no indispensable, sinó absolutament necessari. És una aposta clara per un destí de qualitat on la formació se converteix en la peça clau que ens permet reforçar la nostra competitivitat. I xerrant de qualitat, xerrant de competitivitat, xerrant d'excel·lència i de formació, precisament l'Escola d'Hostaleria de les Illes Balears, des de l'any 1995, és l'encarregada de formar tots aquells professionals qualificats i altament competitius que necessita la nostra indústria, que és el principal motor econòmic de la nostra comunitat. Sé també que des de l'escola estan en permanent contacte amb el sector i que s'enforcen a diari en revisar i millorar els seus plans d'estudis, o comprovar el desig d'adaptar-se en aquest mercat tan dinàmic. Per tant, vull aprofitar també la presència del director de l'Escola d'Hostaleria, José Luis, porque creo que se ha hecho, y estoy convencido, un excelente trabajo. Un mercat que cada dia i cada any canvia i que se'n presenta a nosaltres mateixos com a grans reptes, com per exemple, ara, la formació de l'idioma rus, que cada vegada és més valuosa. Hem repartit el reconeixement mitjançant diplomes a persones que han après anglès, que han après alemany i que han après rus. Jo li deia a una de les persones a les quals hem tingut el plaer de donar-li el diploma si ha estat fàcil, si era complicat. I m'ha dit, no, ha anat bé, ha estat fàcil. I doncs mira que bé.
perquè no te'n passi. I això significa que igual que ha estat en berrús, i que ha estat en cinglès, i que ha estat en salamany, mort demostra que amb sa predisposició i a sa intenció d'aprendre i de tenir sa ment molt oberta és un poc més fàcil i un poc més complicat. Per això és tan important, precisament en aquest sector tan competitiu, tan obert, tan internacionalitzat des del punt de vista de sa mà d'obra, que cada vegada els alumnes, els que seran futurs professionals en l'àmbit turístic, estiguin millor formats en l'àmbit lingüístic i l'àmbit idiomàtic. L'Ajuntament de Capdepera, en aquest cas, extraordinàriament representat per seu parla, en Rafael, a la Federació Hotelera i a l'Hotel Cap Vermell, la imprescindible cooperació perquè l'Escola d'Hostaleria i el Servei d'Ocupació de les Illes Balears hagin pogut dur a terme aquest curs. I el més important, en aquest cas, torno a repetir de la mateixa manera que ha començat aquesta breu intervenció, moltes gràcies a els alumnes. Moltes gràcies per haver apostat per la formació com un suport imprescindible per la vostra trajectòria. Invertir en formació és invertir en productivitat, no present, sinó futur. Invertir en educació i formació és invertir no només en tenir un sector d'alta qualificació, sinó també d'excel·lència. Invertir en educació i invertir en formació és assegurar no només un puesto de feina, que no és menys important, sinó també assegurar un projecte vital. En definitiva, invertir en educació i invertir en formació és assegurar unes Illes més dinàmiques, més actives, més competitives, més qualificades, més capacitades i sobretot en persones dinàmiques i que aposten per una estabilitat basat en la nostra economia, que és el turisme. Estimades amics i amics, protagonistes, alumnes i professors, familiars, enhorabona, aquest temps que heu invertit és segurament una de les millors oportunitats per millorar no només el vostre futur, sinó el futur de les Illes Balears. I com a president d'aquesta comunitat, us puc assegurar que és un orgull i un plaer contribuir a la vostra formació. Enhorabona i felicitats a tots.